Bé, abans de passar el burpee complet, farem una progressió, sí, perquè és un exercici molt exigent, i donarem una variant per poder arribar a aquest burpee. Anem amb la progressió, què he de fer? Molt bé, ens col·locarem en posició de planxa, baixarem genolls, col·locarem mans recolzades al terra i eleves genolls. Important aquest angle recte, espatlles amb les mans, línia recta, de talons a ombres, i des d'aquí el que farem serà un petit salt amb doble recolzament al davant i t'incorpores de peu. Així. Molt bé, des d'aquesta posició tornem a flexionar genolls, recolzem mans al darrere i anem a enllaçar aquests dos moviments. I fiquem ritme. Aquí. Això és. Molt bé. Això és. Quantes vegades? No m'ho diguis. 20 segons. Exacte, molt bé, Ingrid. Són 20 segons de treball amb 10 de recuperació. Tot i que això podria anar variant en funció de l'entrenament, podríem anar allargant aquest temps de treball i inclús disminuir el temps de recuperació. Comencem? Som-hi. Molt bé. Molt bé, flexionarem genolls per anar amb les mans fins al terra, pas enrere i acabarem tornant de peu. 20 segons. 20 segons. Vinga, prepara, va. Agafem el temps. Perfecte. 3, 2 i som-hi. Porto bé el ritme, no? Molt bé, això és. Des del davant, des del darrere, m'incorporo completament de peu. Ahí, molt bé. Som-hi, ho tenim. 3 segons, 2 i recuperem. Molt bé. Déu-n'hi-do. Què tal? Hi ha alguna variant per la gent que encara estigui poc entrenada? Tenim una variant amb menys impacte, una mica més fàcil. Partiríem de la mateixa posició. Des d'aquesta posició, mans al terra, doble recolzament i m'incorporo igual de peu. Baixem mans al terra, dreta, esquerra i al davant exactament igual. Molt bé. Sí, seria una mica més fàcil. 20 segons, 10 de descans. 10 de descans. I això ho faríem entre 4... i 2 minuts. Per començar, podem començar amb 2 minuts els primers dies, quan ja portem un cert entrenament, podem arribar a completar aquests 4 minuts. I si no ho fem en minuts i ho fem en sèries, que serien de 4 sèries a 8, més o menys? De 4 a 8 sèries, exacte. Molt bé, ja ho heu sentit. Esteu preparats? Ara el burpee complet, no? Sí, ara passarem al burpee complet. Hem fet ja les dues progressions per arribar a l'exercici en si, al burpee. Baixo terra. Molt bé, baixem mans al terra, recolzes mans, un recolzament al darrere, fas un petit salt, una flexió de braços, salt al davant i acabes amb un salt vertical a dalt. Molt bé. Uah. Això és, això ho faríem repetidament. 20 segons. 20 segons. Anem a veure quants burpees som capaços de fer amb 20 segons. Anem a veure quants som capaços de fer. Sí? Som-hi? 3, 2 i temps. I acabo saltant a dalt, això és. Una flexió de braços, baixem pectoral. Això és, flexió de braços i acabem amb un salt a dalt. Salta. I ja ho tenim. 3, 2 i recupera temps. Molt bé. 10 segons. 10 segons de recuperació. Només? I tornaríem. Sí. Vinga, ja ho sabeu. Ara sí que hem pujat les pulsacions de tothom. Sí, amb els burpees és impossible no pujar pulsacions. És un exercici molt exigent. I què farem? La pròxima seguirem amb exercicis de tren superior. Ja ho heu sentit.